següent vídeo està patrocinat per thehangingbook.com, on, si entren en aquesta pàgina web, poden descobrir un nou tipus de llibre, que és un hanging book, o el llibre que es penja. Aquest tipus de llibre que serveixen amb un marc, estoig, marc, i alhora amb uns forats darrere, que permet els llibres il·lustrats, i òbviament també amb el seu text, introduir-los en aquest marc estoig, de tal manera que després es poden penjar, ja siguin fotografies o il·lustracions verticals, com també, a veure si trobem alguna, fotografies horitzontals. En aquest cas buscarem el forat aquest i despengem, quan ens hem cansat de veure el llibre, per exemple, sobre Viena, i penjaríem un altre llibre sobre el modernisme català. Bé, estem aquí a les Rambles de Barcelona, la Rambla de les Rambles, que és un nom, Rambla, que originàriament venia a significar com areny, com una riera, i efectivament per aquí discorria l'aigua que venia de Collserola, al igual que també al costat hi havia el portal de l'Àngel, també hi havia una altra riera, i a poc aquesta riera, juntament amb el Llobregat i amb el Besòs, amb els sediments que porten aquests rius efímers o permanents, van anar configurant les platges. I en el cas d'aquestes Rambles, sobretot cap al 1775, ja es va començar a urbanitzar, posar paviment, posant arbres, i ja va començar a agafar la fisonomia d'avui en dia, que és la conseqüència d'escombrar la majoria dels convents que hi havia, sobretot en aquesta banda, sobretot amb la desamortització de Mendizábal, i a la banda de la nostra esquena també hi havia una sèrie de palaus i les muralles medievals, les primeres muralles, el primer tancament de Barcelona era des d'aquí, plaça Catalunya, que no s'anomenava així, òbviament, perquè no era una plaça, era ja fora de Barcelona, fins on estava el portal de la Pau, el Colom. Això van ser les muralles construïdes per Jaume I cap al 1000, o ordenades de construir per Jaume I cap al 1230, i on estem mirant ara, cap allà, el que avui en dia és el Raval, Ronda Sant Pau, Ronda Sant Antoni, Universitat, es va ampliar la ciutat amb unes noves muralles. Però tot i que hi havia unes noves muralles, van quedar, com també les romanes, parcialment, en el Rovell de l'Ou de Barcelona, en el barri gòtic, continuaven, dretes les muralles. I d'aquí, que originàriament era una riera, d'aquí ve la generosa amplitud de la Rambla. Perquè si des de ben principi hagués estat un carrer, a l'edat mitjana els feien força estrets als carrers, sinuosos però estrets, en canvi aquest és sinuós, com qualsevol corrent d'aigua, però ample, perquè com un llit d'aigua, com un llit de riu, l'aigua va anar erosionant els laterals. I de fet, a la part baixa, com veurem, cap a Colom, és on s'omple, com acostumen a fer els deltes i els estuaris, s'omple encara més. I bé, conseqüència d'aquesta substitució de finques de l'ancien règim anteriors a les desamortitzacions, sobretot dels convents, i la desaparició d'aquestes elits, no només el clergat, sinó també grans famílies aristocràtiques, tot i que Catalunya, ja des de l'època medieval, una societat mercantil, però sobretot amb la desfeta del 1714, a diferència d'altres territoris peninsulars, que hi havia aquesta gran diferenciació entre la classe dominant aristocràtica i el poc artesanat que hi havia i la pagesia, aquí a Catalunya mai van haver-hi molts grans d'Espanya, com s'anomenaven, excepte Cardona, els Cardona i algun més. Per això Barcelona tampoc és una ciutat, on podria ser Venècia o Roma, mai va ser una ciutat de grans palaus barrocs, per exemple, renacentistes, i els palaus que hi ha són, sobretot al carrer Montcada, de sagues mercantils. I amb la desaparició d'aquests convents van començar a aparèixer l'arquitectura pròpia d'aquella època, cap a mitjans del XIX, com podem veure just a l'esquerra,
aquesta arquitectura encara que veu del classicisme, aquestes barreges d'art de mig punt amb obertures rectangulars. Aquí a la de la dreta és el que s'ha anomenat classicisme romàntic, amb aquests plafons verticals que ensenyen mascarons i tot envoltat de fullaraca. La majoria d'aquestes finques van patir reformes des de la inicial, que es van bastir aquests edificis, després una porta modernista, com podem veure en aquest cas, els baixos, en aquest cas aquest empòrium musical, aquesta botiga de música, doncs ja és encara més posterior, la tribuna. Les plantes que han estat més modificades són les plantes baixes i primera, i també les remuntes. En ocasions afegien, ja en època fins i tot segle XX, avançada al segle XX, una planta superior. Mentre que les plantes, i per tant obertures, balcons, que han romàs més intactes, són les intermitges, perquè són les que tenen menys rentabilitat. I aquí sí que podem veure una decoració o una composició de façana força interessant i molt alegre, que combina aquest parament de la planta baixa en forma de porxos, amb generosos arcs adovellats o fingidament adovellats de mig punt. Després, a la primera planta, un balcó seguit que unifica tota la línia horitzontal de la primera planta, i ja la resta de les plantes, la segona i la tercera, unificades per aquesta pilastra d'ordre gegant, doncs hi ha els balcons individualitzats amb les cantonades lleugerament arrodonides per donar-li aquest toc tan suau que té, diguem, l'edifici, no només per aquesta forma arrodonida dels cantons, sinó fins i tot per la mateixa elecció crema de part de l'arrebossat, sobretot de les pilastres, i una solució molt original per fer de mènsula, com de lleuger suport als balcons individuals, que són aquestes llums, doblement funcionals perquè il·luminen i alhora també suporten. I fins i tot la riquesa dels motius geomètrics i florals geometritzats dels mateixos balcons, com es pot apreciar. En la primera planta, a part baixa, una anomenada greca, la qual cosa ens informa doncs, de la pervivència d'aquest classicisme, que a Catalunya doncs, no va tenir grans exemples, excepte per la llotja, i també juga amb el rombo i amb aquesta manera, i amb aquesta espècie de flor que veiem a l'esquerra, amb aquests pètals radials que es disposen al voltant del centre. Per tant, ja veiem una constant en aquesta arquitectura, fins i tot encara avui en dia, com els arquitectes, per donar dinamisme a les façanes, doncs, juguen amb com adjunto els balcons o les obertures. Balcó seguit, individuals o per parells. Aquí tenim l'Hotel Continental. Això ja és del segle XX. Podem veure, en aquest cas, doncs, la planta baixa està sostinguda amb aquestes poderoses columnes de ferro colat, amb un arquitraf, una viga també poderosa i ben vistosa viga de ferro que sustenten ja tota la façana superior, que també doncs, remarca aquesta verticalitat, dos a l'esquerra, dos a la dreta, mentre que la filera vertical central doncs, es sustenta doncs, pel portal d'entrada, que és un hotel, juga també amb l'art de mig punt, lleugerament en decreixendo, es van aprimant les obertures des del centre des de baix de tot fins a la quarta planta o la cinquena, que són les més petites, tot també lligat amb una mena de pilastre que va des de la primera planta fins a dalt de tot, en què hi ha un remat de cornisa i damunt doncs, també unes golfes, una cinquena planta. I aquest edifici també important perquè és l'Hotel Continental i aquí és on va estar George Orwell, que probablement va escriure part o com a mínim va fer unes quantes notes del que seria un dels seus llibres més celebrats. I després, quan continuem baixant Rambla cap a baix, doncs comentarem com en aquest tros de la Rambla doncs, George Orwell gairebé per la vida i va poder copsar en primera persona
les conseqüències del quinta columnisme i de la manca d'entesa i d'una mena cop d'estat que va haver-hi dins del bàndol republicà. Doble cop d'estat, com després comentarem. Bé, per aquesta època encara es feien força finques cap a principis del segle XX, modernistes, però en altres casos doncs, els agradava mostrar un estil més acadèmic, més afrancesat, més sobri, sense tants cops de fuet, tot més rectangular i enquadrat. Aquí una altra tribuna i sempre aquestes plantes superiors que es diferencien de les inferiors. I aquí a la cantonada tenim un dels edificis més monumentals, normalment els que estan als xamflans, com també passa a l'Eixample, doncs tenen una altura més alta que la resta o estan singularitzats per algun element notori, com una torreta o un templet que sobresurt. I així ho va fer Enric Sagnier, un dels arquitectes més prolífics de l'època modernista, tot i que ben bé el seu estil no va ser modernista, va ser més aviat eclèctic. I ho va fer així també perquè lligava amb la funció. La funció era un banc, la Banc Carnús. Òbviament, per fer un banc doncs, no es podia fer una façana com la Casa Batlló, perquè la gent diria, ostres, què faran amb els meus diners, no? Si el propietari ha decidit posar aquí tota aquesta mena de tutti frutti de ceràmica. Per tant, l'arquitectura sempre també comporta aquesta funció representativa que en funció dels elements, de les decoracions o de l'aspecte general doncs, comunica una cosa o una altra. I bé, aquí és on hi havia un dels portals d'entrada a la ciutat. En aquesta direcció hi havia un altre portal, el portal de l'Àngel, i hi havia canaletes, perquè hi havia com una mena de canals que portaven aigua, per això després, en època moderna, van posar una font amb aquest nom i és un dels noms que reben les Rambles. Com és tan llarga, més d'1 quilòmetre, doncs hi ha la Rambla dels Estudis, la Rambla de Canaletes, la Rambla de les Flors, la Rambla dels Artistes, pels diferents usos que es donaven en un tram o en un altre. I aquí, per remarcar doncs, aquest punt de referència en la geografia urbana de Barcelona i per marcar l'entrada a les Rambles, aquesta mena de marea o de corrent humana que sempre va cap a les dues direccions, però potser més cap a baix, també perquè és més fàcil, perquè lleugerament van a aquesta inclinació i perquè Colom doncs, actua com una mena d'imant. Un petit monument interessant del 29, que és bon exemple de com l'Art Deco va gairebé només acariciar de manera molt feble la corrent dominant que va ser a Catalunya el classicisme, el noucentisme pur, que és més aviat com a estil de vila rural italiana, tampoc va acabar de quatllar. També, entre altres coses, va haver-hi aquesta arquitectura més neobarroca senzilla, perquè va haver-hi una dictadura, però sí que en algun motiu doncs, la modernitat més atrevida sí que va poder fer acte de presència i aquí ho veiem en aquest icosaedre, que és el que aguanta la columna d'ordre jònic i alhora doncs, actuar com de canalobre, sobre pedestal. Hi ha unes representacions que estan com a la proa d'unes naus, d'unes victòries alades, com dient, benvinguts a Barcelona, gaudiu d'aquesta ciutat que és tot un triomf de la humanitat. Però sí que gairebé tot el monument, excepte l'icosaedre superior, doncs perfectament es podria haver fet al 1700, barroc, però, com dèiem, és modern. I l'icosaedre, aquest volum fet de quadradets, de vidre i de triangles, sí que lliga molt bé amb l'edifici que es veu al fons, que seria un bon exemple d'aquests estils més atrevits que en algunes ocasions sí que van poder construir-se, que seria un dels pocs exemples de Jugendstil alemany barrejat amb Art Deco, uns antics i encara centre comercial Ceana amb una graciosa cúpula o esfera geodèsica. Mentre que aquí a mà esquerra trobem un altre edifici d'aquests que es van fer cap a
cap a mitjans del segle XIX, o ja avançat, en aquest cas 1870, de l'arquitecte Portussac, però com era un edifici que tenia molta rentabilitat per posar anuncis, es anaven fent remuntes i certes reformes, sobretot amb el templet superior que marca la cantonada del carrer Palai amb Rambla. Al seu costat, aquest petit edifici, que ara hi ha un restaurant, era molt important perquè aquí la gent, o els seguidors del Barça, els culers, en una època que la gent no tenia accés a diaris i fins i tot la impressió dels resultats, no? Per fer un diari era molt més lent, tampoc molta gent tenia ràdio, doncs la gent venia aquí i amb una pissarra sembla que deien, anunciaven, perquè aquí dintre a la redacció d'un diari esportiu, un diari també genèric, les Rambles, doncs anunciaven el resultat del Barça, sobretot quan jugava fora. I d'aquí ve que la Rambla de Canaletes es celebri normalment els triomfs del Barcelona, perquè a l'època d'aquest diari, les Rambles, que el redactor en cap o el propietari era el que va ser després el president màrtir, Sunyol, que el van afusellar els franquistes, que aquí anunciaven els resultats del Barça. I a la finca sí que es pot veure d'aquest premodernisme, sense moltes floritures, i encara amb aquesta afició encara per certs motius clàssics, com els carreus de pedra, de Montjuïc normalment, en comptes de fer-ho llis, donant-li aquest relleu i en ocasions forma rústica, o també les mènsules, que tenen motius vegetals, com si fos una mena de fulla de cant, certa rigidesa i reglamentació de la disposició dels elements, quelcom que amb el modernisme tot va agafar una llibertat i una fluïdesa major i després del modernisme ja es va abandonar qualsevol referent al classicisme després del noucentisme, que de fet va ser una revifalla de tot aquest classicisme. La tipografia també sempre interessant, al llarg de les èpoques s'ha escrit d'una manera o d'una altra. Aquí la Font de Canaletes, una obra de Pere Falqués, un arquitecte que es va especialitzar en fer fanals per la ciutat, com els famosos de Passeig de Gràcia, o hi ha uns altres a Passeig Lluís Companys. Aquest és encara premodernista, 1889, no té el típic cop de fuet, i alhora, com podem veure, serveix per aguantar 4 fanals i alhora 4 sortidors d'aigua. Bé, com dèiem, la majoria de les finques són de cap a ja entrat al segle XIX, ben entrat al segle XIX, com aquest, on hi ha una fornícula amb aquest sant. Podem veure aquestes el·lips d'on pengen unes cordes i una mena de llacet. És un motiu força típic dels anys 20, com aquest neobarroquisme per fer edificis d'habitatges, no per fer palaus, però simplement posant aquest llacet i aquesta el·lips i fent aquestes incisions com fent pretendre que estava construït en pedra, quan normalment és arrebossat, ja li donava certa dignitat. Però en alguns casos, com l'edifici que ara farem un bon cop d'ull, es va preservar el que hi havia abans i ho podem veure per alguns elements com el tipus d'obertura i el tipus de decoració a la façana. En aquest cas, els esgrafiats. No està simplement arrebossat amb colors determinats o aquestes pilastres que discorren al llarg de tota la façana. En aquest cas, és aquest sistema de cobrir tota la façana, primer d'una capa com de crema, després de roig, i anaven retirant part de la segona capa amb un patró que tenien d'un angelet o d'una fulla de cant o d'una representació de la música o d'una representació de l'arquitectura, sempre amb aquestes representacions d'Arcàdies. Les finestres que estan obertes també ens deixen veure com, òbviament, en aquesta època encara es construïa amb aquest embigat per fer el sostre de les diferents plantes. I aquesta finca és doblement interessant, no per la relativa antiguitat
de la finca i d'aquest esgrafiat, sinó per una petita joia d'aparador de farmàcia. Que la majoria dels aparadors històrics, modernistes o noucentistes, com en aquest cas, són farmàcies. I això és degut a que és un negoci que sempre funciona. Hi hagi crisis o guerres, doncs la gent té que comprar medicines, mentre que si obres un forn o obres una botiga de camises o una botiga de diferents coses, doncs a vegades els productes fins i tot toquen a la seva fi, però una farmàcia doncs sempre ha funcionat i de fet moltes vegades passen de pares a fills. Aquí veiem com va arribar el Jugendstil alemany, que es veu molt sobretot a Leipzig. La ciutat de Leipzig té grans mostres, un munt d'edificis amb aquesta decoració d'aquests angelets tan rebassonets, tan ben alimentats. Aquesta elecció per fer la ceràmica, formes geomètriques elongades, amb aquest hexàgon irregular, o aquests gerros també, que sembla com si els haguessin estirat, i alhora també certa barreja amb elements més art deco, com seria la tipografia, gens modernista o jugendstil, i també aquest hexàgon amb volum per les llums. Bé, tot el paviment és sobre de la casa Escofet, que des de fa un segle doncs, encara funciona i va decorar amb paviment hidràulic molts dels sols, no?, de les cases de Barcelona. I aquí molt encertadament doncs, té una forma així ondulant, com si fos la mateixa corrent de l'aigua que va desembocant cap a baix. I aquí estem davant un altre cop d'aquesta arquitectura ja dels anys 20, del segle XX, monumentalista, sòbria, però sobretot aquí ens centrarem primer a descriure aquest edifici, obra de Domènec i Estapà, del 83, 1883, encara premodernista, aquest estil anomenat eclèctic, que agafa elements del Renaixement sobretot, però que els disposa d'una manera més alegre i més vistosa, també amb la inclusió d'escultures com aquests àngels. La planta baixa és com un dístil, com un temple grec amb 2 columnes, dístil, i després la planta superior sí que ja és més dinàmic i més recarregat, amb aquest cos central vertical diferenciat a la primera planta per aquest arc peraltat de mig punt amb un rellotge al mig que posa hora oficial. I això era una pràctica comuna en aquesta època, edificis que volien ser referents per la ciutat, ja fos un banc o fos un teatre o l'Acadèmia de les Ciències i les Arts, que encara està en aquest edifici, hi ha el Teatre Poliorama, però a les plantes superiors, on va haver el primer observatori de Barcelona, doncs encara és la seu de l'Acadèmia de les Ciències i les Arts, i la gent venia aquí a posar-se el rellotge a l'hora.